Investigadors de la Guàrdia Civil varen estar durant gran part de l'hora baixa d'ahir tractant d'esbrinar què podria haver passat a la cova d'Escoci, situada entre Cala Sanau i Cala Mitjana, on els dos homes de 25 i 35 anys i de nacionalitat nord-americana havien mort mentre practicaven psicobloc. L'absència de testimonis fa que en aquests moments la hipòtesi principal sigui la primera opinió que varen donar els metges forenses. Un dels cossos presentava un fort cop, mentre que l'altre no aparentava cap contusió. D'aquesta manera, i afegint que els dos duien tot el material necessari per practicar aquest esport, l'opció que es baralla és que un dels dos va caure mentre escalava, es va copejar i va quedar inconscient a l'aigua. L'altre va botar per ajudar-lo i la mà va acabar ofegant-lo. Tot pendent de ser confirmat per les autòpsies que es practicaran durant les pròximes hores. Una teoria que comparteixen autèntics experts en aquesta matèria, com són els germans Pou, residents a Mallorca i considerats unes eminències en aquesta modalitat. Les caïdes solen ser més pues, de fissurar-te una vèrtebra o inclús una fractura de vèrtebra en males caïdes, però morir-se normalment la gent ha sido por mala mar, ¿no? Porque la gent s'ha ahogado. I també d'altres com Charlie Raimundo, propietari d'un comerç especialitzat en escalada. No és un problema realment de psicobloc, és un problema de la mà. Aquest problema l'han trobat aquest estiu en gent, en lotes que s'han ofegat, anant a la platja. Sigui com sigui, la consternació regna entre els amants d'aquesta modalitat d'escalada sense cordes, inventada pel mallorquí Miquel Riera, mort el 2019, i de la qual les costes de Mallorca són el lloc predilecte de tot el món per a la seva pràctica. Ha ha ha.